La Sala Oberta 2 acull fins al 16 d'agost una exposició on es mostra el recorregut artístic del pintor olotí Enric Solanilla, des dels primers quadres fets amb 16 anys a l'Escola de Belles Arts d'Olot fins al dia d'avui. Després d'una etapa molt influenciada pel seu germà, també pintor, Solanilla va començar a fer obres matèriques utilitzant sorra de platja prèviament dessalada. Un treball que després va evolucionar a la representació de fragments de les lones amb les quals es tapen les gandules de la platja i d'aquí va fer un salt cap al bodegó. El pintor també presenta a l'exposició una selecció de quadres dedicats a la temàtica del paisatge i concretament a la Fageda i altres entorns de la comarca. I tenen un pes important tots els quadres dedicats a la ciutat de Nova York i fets utilitzant la tècnica del collage. I un dia, per casualitat, netejant la paleta amb els papers, vaig veure que quedaven tota una sèrie de taques que m'agradaven moltíssim com quedava. I els vaig anar guardant, i a partir d'aquí després és dibuixar tot el tema, que no deixa de ser un piló de caixes posades amb un horitzó, vull dir que és un bodegó gegant, això, per dir-ho d'alguna manera, i després jugar amb les taques que ja em venien fetes dels papers aquests d'això. I a partir d'aquí és tots aquests Nova Yorks, tots els que veieu per aquí, inclús aquest aquí darrere, és això, taques de paper, o sigui, estan fetes amb collage. Amb aquesta mateixa tècnica hi trobem aquestes llibreries de butxaca. L'última fase de l'artista són els treballs en blanc i negre en referència a Antonio López. L'exposició es completa amb dues obres amb les quals va guanyar dos concursos i dues peces d'una col·lecció influenciada per Manolo Valdés. Una exposició eclèctica i plena de contrastos que reflexa la personalitat i la forma de treballar de l'artista, basada sobretot en l'experimentació i el passar-s'ho bé a l'estudi. Jo penso que el fil conductor de la manera de funcionar meva és això, bàsicament el fet de voler anar a passar-t'ho bé a l'estudi. Després les referències que et van vinguent de tot arreu, de tots els pintors, de tot els que a tu t'agraden, et van com deixant pòsit.